roda de premsa ordinària que fem abans de cada plenari municipal. Ens trobem que este mes de desembre fem l'últim ple de l'any, un ple que ve marcat per ser un dels plens en més punts de l'ordre del dia de tot l'any. Pràcticament crec que pocs plens durant el mandat municipal o durant mandats municipals anteriors han tingut fins a 38 punts per aprovar en un plenari ordinari. I a més és un ple ordinari que marca el punt d'arrencada d'un any 2021 en tot el que seria la dinamització socioeconòmica i el motor social del propi teixit associatiu del municipi de Deltebre. El ple anterior, el ple del mes de novembre, vam poder aprovar el pressupost de l'Ajuntament de Deltebre per l'any 2021, les ordenances fiscals per a l'any 2021 i també el que era el text refós del POM, tres temes molt potents. Però ara este ple del mes de desembre, en estos 38 punts, el que marquem és el desplegament de tot el que seria el motor socioeconòmic del municipi del Deltebre per a l'any 2021, donat ja l'aprovació del pressupost. Això ens porta a dir que jo crec que marquem un precedent si diem que avui, en este plenari que d'este mes de desembre, hi han 13 bases d'ajudes, 13 bases diferents d'ajudes destinades a tres sectors diferents. Per una banda, el teixit associatiu, com no, motor de dinamització de la nostra, del nostre Deltebre actiu. També les bases d'ajudes a les persones, al ciutadà, a la ciutadana, en aquella gent que no volem que quede enrere i que qui menys tingui, menys pague, en aquest cas en l'esforç fiscal a l'Ajuntament de Deltebre. Per tant, també en unes bases que se suplementen any rere any i se complementen any rere any. I, en tercer lloc, també unes bases de motor econòmic per donar cabuda a tot el que serien els incentius econòmics i empresarials del municipi del Deltebre que fa 5 anys vam engegar des del govern d'en Leirem i que a hores d'ara estem reforçant per tots els temes dels tancaments per aquesta crisi sanitària que estem vivint. En qualsevol cas, com dic, 13 bases d'ajuts i subvencions per als diferents col·lectius, per al col·lectiu social, per al col·lectiu econòmic i per al col·lectiu també de les pròpies persones que fan gran el municipi dia a dia. 13 bases. En una aportació d'entrada en pressupost inicial de 500, al voltant de 550.000 euros en el que seria tot aquest concepte de 13 bases i convenis de teixit associatiu, que ens marca aquest punt d'entrada a l'any 2021 en tota la força. Això és, és una xifra, aquests 550.000 euros seria una xifra de pressupost inicial, que, com sabeu, durant l'any, en funció de les necessitats, se va complementant en les diferents modificacions de pressupost, perquè el que tenim més clar, el govern municipal d'en Leirem Deltebre, és que ningú pot quedar enrere i que, per tant, en funció de les necessitats, la prioritat principal d'este govern, d'este ajuntament, d'este municipi, és poder donar oportunitats a tots i a totes. Per això, el que seria les pròpies bases de reactivació socioeconòmica se situen en uns 260-270.000 euros, que representen un increment sobre el pressupost inicial del 62% respecte a l'any 2020. Per tant, vol dir que ens entrem a l'any 2021 en un increment del 62% de pressupost inicial sobre l'any 2020 en el que faria referència a tot el que són les ajudes directes a persones i empreses en l'àmbit de la reactivació socioeconòmica. I si a més aquí afegim tot el concepte de motor social del nostre teixit associatiu, ens trobem en la xifra que us comentava abans, que estem parlant de 550.000 euros en total, en un increment respecte a l'any 2020 d'un 22%. Per tant, este plenari, en estos 38 punts, en un concepte d'eix vertebrador de motor social i econòmic i del teixit associatiu del municipi de Deltebre, ens porta a dibuixar també este Deltebre actiu, però també este Deltebre projecció que marca el dia a dia de les persones i de les empreses. I ens porta a sentir també este punt d'orgull de poble, d'estar al costat, com toca, de la nostra ciutadania en els moments més complicats. No des d'ara, sinó des que vam entrar al govern municipal ara fa 5 anys,
que van marcar este punt d'inflexió d'ajuda i d'acompanyament a la ciutadania i a les empreses més fràgils, als sectors més fràgils. En qualsevol cas, això seria tot el que és l'àmbit d'aquests 13 punts, però al plenari municipal també hi ha altres temàtiques importants, que no les destacarem totes perquè n'hi ha moltíssimes, i possiblement el ple de demà serà molt llarg, però en qualsevol cas m'agradaria ressaltar-ne dos més. Una és el conveni que en aquest cas aprovem en l'Incasol, en l'Institut Català del Sol, pel qual donarem més detalls properament, però pel qual l'Incasol serà qui promourà el desenvolupament de la unitat d'actuació del sector 1 del polígon industrial de Deltebre per a generar més oferta industrial i de serveis al nostre municipi. I per l'altra banda, per últim, no és un tema simbòlic, sinó que és un tema de creença, no? És un tema de creença en l'ètica i en la transparència, i és l'anomenament i la creació de dos figures unipersonals que creiem que són, per una banda, ja de consolidació, com és el jutjat de pau, i per l'altra banda, una figura nova, que és la creació de la sindicatura de greuges. Per una banda, el jutjat de pau, que és un nomenament al qual s'han presentat diferents candidats, s'ha parlat en cadascun d'ells, i finalment la proposta que s'eleva a plenari és que se proposarà al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el nomenament del jutge de pau, que recauria, si el plenari així ho considera oportú, en la figura de l'ex-tinent d'alcaldia, Salvador Bertomeu, qui ens va acompanyar i personalment me va acompanyar en els últims 8 anys com a regidor, primer a l'oposició i després com a tinent d'alcaldia, que ha deixat una empremta potent al municipi de Deltebre, en treball altruista, en treball constant, en treball permanent i en una vocació de força, no? En el que faria referència a tot el que és l'àmbit de l'atenció ciutadana i la imatge de poble, i que per tant una volta va tancar la seva etapa política i va separar-se, no, de lo que nosaltres, els seus companys i la pròpia ciutadania ens hagués agradat que continués, donada el seu tancament de l'etapa política, serà, en aquest cas, proposem que pugui ocupar aquesta figura de jutge de pau de Deltebre. Per una banda, agraint també a la resta de candidats haver-se presentat i haver parlat en cadascun d'ells. I per l'altra banda, com dia, no és un tema simbòlic, sinó de creença en l'ètica, en la transparència, que és que, més enllà de moltes vegades omplir-te la boca, no? De totes aquelles coses que queden boniques de cara a la galeria, que tothom volem, al final la pràctica és que Deltebre, a partir d'aquest any 2021, tindrà un síndic, una síndica de greuges. Una síndica de greuges, i ara direm la persona, una sindicatura de greuges, que en aquest cas vol reflexar el que és l'esperit de la necessitat de que la ciutadania se vegi acompanyada en aquests greuges municipals que li provoca una disfunció dels seus drets com a ciutadania. Per això, l'any 2018, al setembre del 2018, l'Ajuntament de Deltebre, en aquell moment també sota la nostra alcaldia, vam aprovar el reglament de la sindicatura de greuges. I per què en aquell moment no vam procedir al nomenament del síndic de greuges? Simplement per un tema de majories. Vam aprovar nosaltres mateixos un reglament de la sindicatura de greuges que, tot i governar en minoria, el propi reglament marcava una majoria qualificada, perquè enteníem que la sindicatura de greuges ha d'anar més enllà de la correlació de forces polítiques que governen. Per això dic que és un tema de creença en la transparència i no només de dir-ho. I en aquest cas, en aquell moment, no va haure la majoria suficient qualificada per a poder prosperar el que és el nomenament de la sindicatura de greuges. I ara ha començat ja, i abans d'arribar a l'Equador d'este segon mandat municipal d'en l'Airem del Tebre, creiem que és el moment de fer la proposta. Va ser un compromís del programa de govern d'en l'Airem del Tebre que a principis d'any vaig ratificar públicament, que durant l'any 2020 se faria el nomenament del síndic de greuges, i per tant no és un tema només de nomenament, sinó és un tema de crear una nova estructura operativa d'una nova unitat operativa
en este cas independent al propi funcionament de l'Ajuntament, que ha de portar esta salvaguarda de drets i garanties entre la ciutadania del nostre municipi. I per això s'han valorat diferents opcions, i finalment, en un to també més personal, per coneixement de la trajectòria de la persona, que entenem pues, que compleix tots els requisits per a poder-ho ser, s'ha optat per Rosa Vandellós. Rosa Vandellós, que fins ara ha sigut la jutgessa de pau de l'Ajuntament de Deltebre, del municipi de Deltebre, una persona que va ser la primera regidora d'ensenyament, d'educació, de l'Ajuntament de Deltebre, de l'any 79 a l'any 83, l'any que vaig néixer jo, en aquest cas, ho dic perquè fa gràcia, no?, que del 79 al 83, que va ser la primera diputada al Parlament de Catalunya dona pel Partit Socialista i que és una persona que ha sigut també coordinadora territorial de l'Institut Català de les Dones, directora adjunta del Departament d'Educació a les Terres de l'Ebre, de les recents, quan se van crear les delegacions territorials, ha sigut directora de l'Escola Riu Mar, de l'escola també docent de l'Escola Marcelí Domingo, i per tant una persona que l'avala la seva transversalitat, la seva pluralitat, la seva sentit de la justícia i objectivitat, i que per tant creem com a Ajuntament de Deltebre o com a govern municipal que és la millor proposta per a poder encarrilar i implementar esta nova sindicatura de greuges municipal. Dit això, els passaria la paraula breument als tres regidors que explicaran breument les novetats de les bases d'ajuts i a continuació tancaríem també en una moció en l'àmbit de la regidoria d'Igualtat i Gènere que presentarem demà. Ingrid Santiago, com a regidora d'Acció Comercial i Personal de l'Ajuntament de Deltebre. Estem aquí, doncs, com ha comentat ara el nostre alcalde, per a presentar aquesta línia d'ajuts per al motor econòmic del nostre municipi. Tenint en compte que actualment tenim les bases reguladores per a la concessió d'incentius per a la dinamització econòmica ocupacional i per a la millora d'imatge de poble, i per una altra banda també tenim les bases reguladores de la concessió de subvencions al patrocini publicitari del nostre municipi. Aquestes dues bases no hi ha grans canvis, es mantenen com fins ara hem tingut, només hem incrementat una mica els percentatges d'ajut per a aquestes bases. Per altra banda, i tenint en compte la situació que hem viscut fins ara i davant les restriccions derivades de la Covid-19, hem cregut convenient tindre unes bases marc per poder actuar en immediatesa davant les necessitats i les restriccions del moment. Per aquest cas, serà per mitjançant Junta de Govern Local qui s'establiran els imports d'otorgament dels ajuts. Però ja tindrem unes bases marc. Aquestes són les que presentem al ple municipal. I per altra banda, també tenint en compte que en la primera onada d'ajudes del Covid vam presentar unes bases, en aquestes bases s'introduixen una sèrie de modificacions, que és a l'hora de les justificacions. S'extreu l'apartat de justificació i només si escau en algun moment necessari es demanarà alguna documentació. Però així fem més fàcil doncs, aquests ajuts, aquestes línies d'ajuts de cara a les empreses i la dinamització del nostre municipi. Passo la paraula a la regidora Lluïsa Ventura de Serveis a les Persones. Sí, hola, bon dia. Jo vinc a presentar o a explicar breument els eixos vertebradors de les polítiques socials del nostre municipi de Deltebre. Les tres bases, les quals durant l'any 2021 intentarem ajudar al màxim de famílies possibles del nostre municipi. Famílies que per la situació de la Covid o situacions econòmiques se veguen afectades i no puguen fer front a situacions del seu dia a dia. Per una part tenim les bases d'urgència social, unes bases que vam implementar ja el 2015 quan vam entrar al govern municipal, el govern del Nairem, i que han continuat portant-les cada any per plenari municipal. Continuen en els seus eixos fonamentals, bàsics, i l'únic que fem aquest any és incloem pues, un supòsit que ja estava vigent, però
incorporem més dotació econòmica. Són els ajuts extraordinaris en proposta, que fins ara eren de 1.000 euros, i aquest any, com es pensem que serà un any complicat per a la nova incorporació de les famílies al món laboral i tot això, doncs, el que fem és suplementar una mica més i passem de 1.000 a 1.200 euros. Els ajuts d'urgència social són uns ajuts que han anat funcionant molt bé durant aquests 5 anys, que complementen els del Consell, i nosaltres el que fem és intentar ajudar totes les persones del nostre municipi. Per una altra part, tenim l'altre eix, que són els ajuts als tributs locals i a les activitats extraescolars, que en principi el que anem fent cada any és incorporar noves figures tributàries en les quals podem ajudar els nostres veïns i veïnes, i aquest any incorporem tres figures més, que és la taxa per la segona i posterior assignacions de sepultures i nínxols, les execucions subsidiàries i les quotes d'urbanització. El que fem també, degut a la crisi de la Covid-19, l'any passat vam fer una disposició transitòria que incrementàvem l'índex de renta de suficiència de Catalunya, en comptes de multiplicar-lo per 1,3, aquest any lo multiplicarem per 1,6, per intentar donar cobertura al màxim de famílies del nostre municipi, que per qüestions de la Covid o per qüestions d'economia no puguen fer front als seus tributs. I per últim, l'última línia és les bases que regulen l'Eurodelta. L'Eurodelta, com tots sabeu, són unes bases que vam implementar a partir de la pandèmia de la Covid-19 i que hem anat complementant durant este 2020. Este 2021 continuaran igual, no fem cap variació perquè l'última variació se va fer fa un parell de mesos, i de moment són unes bases que funcionen molt bé, que hi ha moltíssimes famílies del nostre municipi que s'estan acollint i que esperem que este 2021 pues, se puguen acollir moltes més. En principi, pues, aquestes són les novetats de les bases dels tres eixos vertebradors de les polítiques socials de l'Ajuntament de Deltebre. I ara passo la paraula a Robert Bertomeu, tinent d'alcaldia. Bé, bones. Robert Bertomeu, tinent d'alcaldia del Deltebre Actiu. Pel que fa a les 5 bases que passen a la plenari, el que voldríem destacar seria les bases d'entitats i associacions protectores en defensa dels animals. Per primera vegada se crearan unes bases noves, degut de que ja veníem treballant colze a colze amb ells i mirant les problemàtiques, pues després de mirar que se'ls anaven complicant les coses i volíem estar al costat, hem apostat per crear unes bases exclusivament per a ells. D'aquesta manera, pues, el que fem és sempre estar al costat del teixit associatiu, al costat de les entitats i associacions per millorar, no? I en el cas d'ells, pues, creiem que són entitats i associacions sense ànim de lucre que estan fent unes tasques molt importants aquí al municipi de Deltebre, i per això hem decidit per primera vegada crear unes bases exclusivament per a ells. Passaré la paraula a la regidora d'Igualtat de Gènere, Anna Jiménez. Sí, hola, bon dia. Anna Jiménez, regidora d'Igualtat i Gènere. Bé, nosaltres demà presentarem una moció com a grup municipal d'Enlairem del Tebre per la promoció de la lluita per la erradicació de la violència de gènere i els feminicidis. Bueno, això no és més que una continuïtat del nostre compromís com a govern dels treballs que venim duent a terme des del Consell Municipal de Dones. El passat 25 de novembre vam commemorar este dia contra la violència de gènere, on cada any malauradament doncs, hi ha massa víctimes que són d'aquest estat masclista. No? Nosaltres en este plenari portarem esta moció, com diem, en diversos punts, i sobretot ficar també molta intensitat en el tema de la visibilització de les persones grans, que potser són unes persones oblidades, són les dones grans que estan patint en primera línia també i que estan molt desemparades, i també este ciberassetjament digital a través de les xarxes socials, que també doncs, és un tema molt, molt emergent i que tenim que tenir cura. No? Continuarem denunciant, continuarem treballant cada dia per erradicar tota aquesta violència i equiparar a les dones, tant en el món professional com en el personal, on mereixen és tindre aquesta igualtat entre els sexes. Bàsicament serà això molt resumit, que demà ho portarem a plenari i ho defensarem. Gràcies.
Molt bé, doncs gràcies a tots els regidors i regidores per explicar sintèticament els punts més destacats del plenari. En qualsevol cas, a la vostra disposició per si hi ha alguna qüestió, algun dubte respecte a tot el comentat, doncs donem la roda de premsa per finalitzada. Gràcies.